Quan un perd l'amor, la vida es revesteix de negre. El cor s'omple de tristor i l'esperança del demà es fa cada vegada més petita, com aquella espelma que es desfà lentament. Quan un perd l'amor, es sent tan feble i descoratjat, no té cap il·lusió per a començar un nou dia. L'energia que el feia vibrar i lluitar per la vida s'ha esvaït i sols queda dolor. Quan un perd l'amor, perd moltes altres coses. La gana, el son i aquella confiança en si mateix que el feia sentir important i acceptat. Es mira i es pregunta: què he fet malament? Quan un perd l'amor, se n'adona que l'amor ho és tot. Ni diners, ni béns, ni amics, ni família, ni feina, ni esbarjo, ni menjar, ni beure, ni salut. Res no és més gran que l'amor. I jo no sé si t'he perdut. O potser és que no t'he sabut trobar, amor meu.